amb gairebé el 80% de la població, Diana, vacunada amb la pauta completa a les Illes i amb un alentiment de la campanya de vaccinació, s'acumulen els vials a les geleres. A les Illes ja gairebé no s'inocula l'antivirus de Janssen ni d'AstraZeneca. De fet, s'han retornat a Madrid 33.800 antídots d'aquestes marques que seran donades per la vacunació d'altres països. Ara mateix queden als ultracongeladors de Mallorca uns 200.000 preparats de Pfizer i Moderna. Aquí es controlen les dates de caducitat dels vials. Jo en els congeladors, com hem vist, tenc apuntat la caducitat i el lot i sempre agafant primer els que caduquen abans. Normalment els dilluns miram de cada punt on tenen vacunes la caducitat i se mira la gent que tenen citada i si se veu que caducaran, pues se duen en altre punt que sí que se puguin aprofitar. L'alentiment en la campanya de vacunació ha fet que s'hagi aturat també l'enviament de nous antídots mentre no es buidin els congeladors. Les dades diàries de vacunació són menors cada dia. Si el dia rècord s'inocularen a les Illes gairebé de 8.000 preparats, el passat 22 de setembre se n'injectaren 2.600, però només 500 representaven la primera dosi. Ens trobam també a la recta final dels vacunòdroms. Només romanen oberts encara el de Germans Escales i Son Dureta, a Mallorca. El poliesportiu del barri de Rafalnou reprendrà la seva activitat convencional a partir del 1 d'octubre i la vacunació tornarà als centres de salut i es mantindrà també a les instal·lacions de l'antic hospital de Palma.